fora cara al món. Aleshores ens va semblar que era un bon moment, aquest Sant Jordi d'aquest 2021, de sortir amb la declaració d'independència de la República Catalana, perquè, en definitiva, sí que molta gent en parla, però no tothom havia llegit què havia dit el Parlament, que es va aprovar allà. Per tant, és una primera eina perquè estigui al servei de tothom, amb què qualsevol persona com et dic, interessada, amb ganes de fer diplomàcia, doncs si té familiars o amistats a qualsevol d'aquests països on ja tenim idiomes traduïts, nosaltres el que demanem és que la gent ho descarregui, és un PDF, no és gaire gran, ho descarregui de la web i ho enviï dient, mireu, això és el motiu que fa que hi hagi persones condemnades a 100 anys de presó i persones que porten 3 anys i mig a l'exili, tancades a la presó, els que tenen les condemnes aquestes tan altes, i això és la brutal repressió, els cops de la violència de la policia de l'1 d'octubre i el que suposa posar unes urnes en un país democràtic. L'altre, que digui la llengua de la República Catalana és el català sense excloure ni perjudicar cap altra llengua de les que parlin les persones en el seu interior. Per tant, per descomptat, a l'occità de la Vall d'Aran, que ara ja és un idioma oficial, i per descomptat, en aquests moments a Barcelona s'estan parlant 250 llengües del món. Per tant, no és com el capítol 2 de la Constitució francesa, que diu l'idioma de França és el francès i prou. Després d'aquest apartat sobre la llengua, m'agradaria un altre apartat que digués que un dels pilars fonamentals de la societat que volem, a la República Catalana, es fonamenta en la cultura.